Hola, som els nois de primer SOA de l'Institut Cambrils. I ara us llegirem un fragment de Xalabà. Jo sóc el Javier Fazi i faré de Joel. Jo sóc l'Eider González i faré de Cinta. I jo sóc la Júlia Rovira i faré de Jana. Això sí que és música a nivell. La teva música és molt bona, la música clàssica és molt bona, ningú ho nega, però Xalabà també té cançons molt guapes, Joel. No està bé això que fas. Què faig? Tot el dia criticant-les. Fas pena, eh? Sembla un iaio que només troba bé el que es feia abans. La música clàssica no és d'abans. I tant, per alguna cosa n'hi diuen clàssica. A nosaltres ens ha agradat molt el llibre Xalabà, llegint-lo i comentant-lo a classe. I també ens ha agradat que tots els personatges són molt diferents, no tenen la mateixa opinió respecte al grup. Aquesta novel·la tracta d'un grup de música, les Xalabà, que cada 5 anys renova les seves cantants. Al llarg d'aquesta història explica les aventures de 3 noies que se presenten als càstings per poder formar part del nou grup. Són la Cinta, la Jana i la Vinet. Cada una d'elles té una certa dificultat, ja sigui per problemes amistosos o per problemes familiars. Una curiositat d'aquest relat és que és una novel·la coral. És a dir, que explica la història de diversos personatges. A més, els personatges s'expressen molt bé i podrien ser reals, és a dir, que no apareix res fictici o fantàstic. Un d'aquests personatges que encara no m'ha anomenat és el Joel. És un expert i apassionat de la música clàssica que assisteix a la mateixa escola de música que les protagonistes. I com heu sentit abans, sembla que els seus gustos no coincideixin amb els de la Cinta i la Jana. Però també s'ha de dir que al principi es fa una miqueta complicat lligar-ho tot perquè apareixen molts noms i encara no els identifiques tots, però a poc vas coneixent les noies, els nois i les seves famílies. I el llibre és un ràpid de llegir perquè s'explica a través de seqüències en ordre cronològic. Aquí podeu veure Un exemple. I t'indinses a les seves cases, als seus assajos i als seus càstings i no pots parar de llegir. Oi que semblava interessant? Si us ha agradat la nostra recomanació, llegiu el llibre i descobriu-ne el fantàstic final.